L'Esnowpark del Tartet de Gran Valira acollia la 12a edició del Total Fight en modalitat de surf de neu. El canadenc Max Parrot s'emportava la victòria executant els millors trucs en aquesta competició de slopestyle 5 estrelles. Gran Valira va clausurar dissabte una edició històrica del Gran Valira Total Fight de Snowboard, ja que per primera vegada aquesta competició es troba dins de la màxima categoria del circuit World Snowboard Tour, compartint calendari amb els X-Games o els campionats del món. Aquesta fita ha estat possible gràcies al treball de l'equip de Snowpark del Tarter, que ha realitzat un impressionant circuit de slopestyle composat per un set de rails, combos i kickers adaptats a la màxima exigència de l'èlit mundial d'aquesta modalitat. El Gran Valira Total Fight Masters of Freestyle de Snowboard va coronar el canadenc Max Parrot com a avançador de la 12a edició. El jove rider del Quebec, que va aconseguir la segona millor puntuació en la sessió classificatòria de divendres, es va proclamar avançador en una jornada plena d'espectaculars salts i trucs que van fer embogir el públic assistent. Durant la seva actuació, el canadenc va fer història realitzant el primer triple corc mai vist en una estació de la península. Parrot va sortir a per la victòria en el primer intent i va aconseguir executar una espectacular ronda composada per un switch frontward switchtail 270, un cap 12 indie double cork, back triple cork mute i back rodeo 540 melon. El belga Sepp Smith, vencedor de la passada edició del Total Fight, va intentar superar el canadenc, però es va haver de conformar amb la segona posició després de realitzar en el seu últim intent un backside 270, board slide 270, cap 1260 indie, double cork 1080 nos i un backflip nos grab 180. La tercera posició del pòdium va ser per al suís Moritz Toenen, aconseguint la seva millor ronda en el segon intent. El Total Fight Master of Freestyle torna aquest cap de setmana amb la disputa de la prova de freeski, una competició categoria or que acull Gran Valira aquesta temporada. Confirmada la presència del noruec Øystein Bratten i del nord-americà Noah Valens, aquest últim rider ha estat brons als campionats del món de freestyle. Un altre cap de setmana trepidant al domini de la neu que promet tornar-nos a deixar imatges memorables.